dia, nens i nenes, avui us contaré que és titulat Vull una corona. La Júlia tenia 5 anys, com vosaltres. Un dia, al carrer Sant Miquel, va veure la carrossa, que damunt de la carrossa hi havia el rei. I damunt del rei hi havia una corona. Quan va arribar l'aniversari de la Júlia, ella va demanar: jo vull la corona, mare i pare. Però ells no els volien regalar perquè era massa cara. I li van regalar unes sabatilles i un saxofon. L'any que venia va tornar a ser l'aniversari de la Júlia. I ella, quan va tenir la corona damunt del seu cap, va dir: jo me'n vaig al palau, que vull ser la reina d'aquest poble. Quan va arribar la Júlia al palau, va veure 2 soldats molt alts i li va preguntar: què puc entrar, que sóc una reina? I els van dir: d'acord, si ets la reina, sí. Va passar per un jardí molt llarg i va veure arbres de mandarines, un llac amb taurons i un munt de rosers. Va caminar amunt i va trobar la sala del tron, que hi havia el rei. La Júlia li va preguntar: què és el rei? I ell va dir: sí, sóc el rei, que és el teu primer dia. I ell va dir: sí, és el meu primer dia. Ells van agafar van trucar i van dir: vull una banyera plena de xocolata i galletes. Van sucar les galletes damunt a la xocolata i se les van menjar. I la Júlia va dibuixar un tren de xocolata. Ella li va dir: tu què fas tot el dia aquí? Ell va dir: tinc una agenda plena de coses, tinc que fer un munt de conferències. Ell es va ficar del cap al del revés. I ell va dir: per què et fiques del revés? Doncs mira, a mi m'agrada més ser nena i no vull ser pas reina. Me trec la corona. Ell va dir: doncs vale, jo tampoc vull ser rei. Ara mateix truco al canceller i dic: ara tothom és lliure, no estic per ningú, només per mi. Va arribar un dia que el rei es va treure la corona i tots van dir: per què et treus la corona, rei? I ell va fer un gran discurs: em vull treure la corona perquè és més divertit ser nen que rei. Quan sigui més gran em faré rei. El canceller volia ser cantant, sempre cantant i cantant. Ell sabia tocar el saxofon perquè era el rei i li donaven classes. I un dia la Júlia i el rei van fer confeti amb papers de l'oficina reial. Va arribar un dia que va ser l'aniversari de la Júlia, una altra vegada, que vull dir que ara feia 7 anys. El canceller cantava i cantava el dia de l'aniversari de la Júlia. El cuiner corria amb el meló, oi que me cau! I el pare i la mare vigilaven les cortines perquè no es trenquessin. La mare va fer un pastís molt bo de xocolata. I ella va dir: jo ja no vull una corona, vull una clau anglesa. I com que el rei sabia cantar el saxofon, va ajudar al canceller a cantar.
conte contat, aquest conte